Malson abans de Nadal. Fa molt i molt de temps, més i tot que no ens pensem, en un indret que tal vegada heu somiat, va tenir lloc la història que ara us explicarem. Va passar al país dels dies de festa. Us ho heu demanat mai per què són diferents de la resta? No? Aleshores ja cal que pareu atenció. See something strange. Come with us and you will see. This is town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make a scene. Trick or treat. Tell the neighbors gonna die of fright. It's our town. Everybody scream. In this town of Halloween. I am the one hiding under your bed. Teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs. Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween. This is Halloween. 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 In this town we call home. Everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Down that corner and hiding in the trash can, something's waiting at a punch and pound. Hey, this is Halloween. Red and black. And slimy green. Aren't you scared? Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance and roll the dice. Ride with the moon in the dead of night. Everybody scream! Everybody scream! In our town of Halloween. I am the clown with the tearaway face. Here in a flash and gone than trace. I am the who in the call who's there. I am the wind blowing through your hair. I am the shadow on the moon at night, filling your dreams to the brim with fright. This is Halloween. This is Halloween. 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 Tender rumblings everywhere. Life's no fun without a good scare. That's our job. But we're not mean In our town of Halloween. In this town, don't we love it now? Everyone's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch you in the back and Scream like a banshee, make you jump out of your skin. This is Halloween. Everybody scream. Won't you please make way for a very special guy? One man Jack is king of the pumpkin patch. Everyone hail to the pumpkin king. Now this is Halloween. This is Halloween. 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 In this town we call home. Everyone hail to the pumpkin song. Malson abans de Nadal. Nightmare Before Christmas en anglès. És un film animat musical. Data de l'any 1993. Produït per Tim Burton i dirigida per Henry Selick. El film ens situa al món dels dies de festa, concretament a Villa Halloween, una vila que dedica tots els esforços per celebrar la castanyada a l'engrany. Allà, en Jack Skellington, el rei Carbassa, està tip de fer el mateix cada any. Un dia, per casualitat, descobreix Vila Nadal i la festivitat per a la qual viuen. En Jack se n'enamora i intenta apoderar-se de Nadal. Amb l'ajuda de la gent de Villa Halloween, intenten celebrar la festa de la nativitat, però, com que la resta de la vila no ha vist mai Nadal, no saben com és, i no el surt mai, i no surt com haguessin esperat. Aquest film va ser filmat amb la tècnica stop motion, que consisteix
a fer fotografies d'un objecte, fent-lo moure entre foto i foto i després ajuntar-les totes al final. Malson abans de Nadal és una de les millors obres fetes amb aquesta tècnica. La idea d'aquest film va ser d'en Tim Burton. La va tenir quan, en una botiga, va veure com canviaven la decoració de Halloween i hi posaven la de Nadal. Els contrasts entre les dues decoracions va causar que en Burton escrigués un poema titulat The Nightmare Before Christmas, una mena de paròdia de visitar Sant Nicolàs, també conegut com The Night Before Christmas. En el doblatge català va ser José Posada qui va donar veu a en Jack, la Berta Cortés a la Sally, l'Enric Serra a l'Home del Sac i en Ramon Puig al Batlle. En el nostre doblatge es va optar per traduir solament els diàlegs. Per tant, com hem pogut comprovar, les cançons es van mantenir en versió original. Això vol dir que en català no tenim una versió de This is Halloween. Tenim, simplement, això, This is Halloween. Hi ha un final alternatiu en què, després que en Jack destrossés les costures de l'Home del Sac, es veia que en realitat era el doctor Frankenstein. En Burton havia pensat en Disney per produir el projecte, però Disney ho va rebutjar. Deien que la idea era massa fosca pels nens. Una altra de les idees que tenia inicialment en Burton pel projecte era que s'emetés com un especial de Nadal. En les negociacions entre en Burton i Disney, Disney volia que en Jack Skellington tingués ulls. Us lo imagineu? Tot i que al final Disney va rebutjar produir el projecte, es poden veure certes referències a la companyia durant tot el film. Hi ha qui afirma que en Tim Burton havia pensat en una seqüela que tractaria sobre el dia de Sant Patrici i com en Jack el veu. Però no va tirar endavant perquè, segons el mateix Tim Burton, es perdria l'essència de Malson abans de Nadal. La cantant d'Evanescence, Emily, li agrada tant el film que va decidir fer un cover de la cançó de la Sally. No hi ha millor manera per acabar aquesta secció que escoltant-lo. I sense there's something